El CER és un centre específic de recerca i aquest centre específic de recerca és en un àmbit que és el sector més important de l'economia catalana, representa el 16% del PIB i ens obre un ventall de possibilitats enormes de col·laboració entre molts grups de recerca de la pròpia universitat. Per nosaltres, la creació del Centre Específic de Recerca Agrotec és una peça molt important amb el que és la recerca a la universitat. És la manera que els diferents investigadors dels diferents grups de recerca de diferents campus poden interaccionar, compartir entre ells les seves experiències, el seu coneixement, fer que la suma sigui molt més enriquidora tant pels recercaires com pels seus alumnes, els seus investigadors i els estudiants de doctorat, per exemple. Donem la benvinguda a un nou actor dintre del sistema de recerca, d'innovació, de transferència tecnològica en el sistema agroalimentari, amb un objectiu compartit, que compartim tant aquest centre com el propi departament, que és avançar cap a uns sistemes alimentaris més resilients, més sostenibles, més justos des del punt de vista també de les retribucions que perceben els nostres productors, més equitatius, més competitius, més tecnificats i sobretot també més adaptats als reptes de la sostenibilitat. El grup, les diferents persones que formen part d'aquest CER, el que proporciona aquest valor afegit de la interdisciplinaritat per donar solucions, al final, integrades al que se'ns estigui plantejant, les necessitats, i fer d'aquest sector que sigui atractiu per al nostre jovent, per exemple, que ha sigut un dels punts que s'han remarcat i que jo considero que és important. El que busco amb la UPC sobretot són noves tècniques d'informació immediata, que és el que necessitem molt els agrònoms, d'informació de com està el producte, sobretot de control de la prevenció de plagues i sobretot de qualitats de producció. D'alguna manera el que esperem d'aquest CER Agrotec és que desenvolupi no només recerca, sinó sobretot que aquesta recerca pugui ser transferida al teixit productiu, sigui a les empreses, sigui a les administracions, sigui també formacions a posteriori més específiques de les persones que treballen. Donar la capacitat tant a estudiants, a investigadors i universitats de donar tot aquest potencial, que no es quedi en una recerca bàsica, sinó que anem a fer una ciència aplicada que ens permeti finalment desenvolupar tecnologies que ens ajudin a millorar. El networking, el que ens permeti venir aquí a donar la visió de la nostra empresa i de poder conèixer tots aquests investigadors que una miqueta ens han mostrat i veure quines serien les línies que ens interessa a cada una de les empreses. Aquesta jornada m'ha semblat fantàstica per conèixer gent del sector, tant dins de la UPC com fora, empreses que hi han participat, i bé, per fer contactes i poder llançar projectes que tenim des del centre. Sens dubte, aquest serà un instrument del qual sentirem a parlar i que n'haurem de recórrer moltíssimes vegades per part del departament.